vaig començar a fer bombolles, em van dir que feia poesia, i jo, ah, sí. El conegut Pep Bou, l'expert en bombolles, va ser l'encarregat de presentar la darrera conferència del cicle de xerrades La ciència vista pels poetes. Pep Bou va parlar de la relació de les bombolles amb la ciència. També un tema que va tractar va ser el mal ús per part de les persones de l'energia i dels recursos naturals. El canvi en la vida quotidiana del que fem, del que tenim, del que malbaratem o utilitzem com a energies i des que ens llevem fins que ens anem a dormir, el nostre comportament domèstic fa un mal inconscient. Per donar pas a Jaume Terrades, Pep Bou va acabar la presentació fent bombolles. Amb ella es va explicar la semblança que tenen amb els planetes. Si jo fos el Sol, això seria el sistema planetari. El catedràtic d'Ecologia de la Universitat Autònoma de Barcelona, Jaume Terrades, és un gran referent en el món de l'ecologia i de la ciència. En la seva xerrada va fer un petit repàs de l'evolució de l'home des de l'aparició dels microbis i la seva transformació genètica. Però s'ha vist que en alguns casos no són genètiques sinó que són culturals. És a dir que... Durant la xerrada també va explicar les diferents visions del món que provoca la ciència. Segons Jaume Terrades, la ciència té una gran força poètica. N'hi ha milers o milions en el món. No? Són interaccions coevolutives. En coevolucionat vas fins a uns extrems extraordinaris. Una flor... un tub molt llarg i un ocell que té el bec llarguíssim.